hem deixat en l'escena en què Crist ha mort a la creu i ara és el moment de baixar-lo, de tornar-lo a terra. Arriba la confraria del davallament de la creu. Una vegada més, la barreja és increïble, no molesten, no es solapen, no molesta en cap moment els tambors amb les notes de la marxa de processó. És un conjunt, és una comunió perfecta mentre van avançant a poc els membres de la confraria del davallament de la creu. Una confraria que, ja que dir-ho, va començar amb moltíssima història, va començar el 1802. La talla es va fer a València, obra de l'imaginer José Gil, i es va dur de València hasta Alzira a Muscles. Això seria un poc la història antiga, la història de fundació d'esta nombrosíssima confraria. Són 800 els socis, però la Guerra Civil va marcar aquest parèntesis, van destruir moltíssimes imatges. Una d'elles va ser també esta, l'antiga imatge del davallament. Per això, l'any 43, es va demanar a un imaginer de Polinyà de Xúquer que fera una nova imatge que, afortunadament, ja que es tenien imatges i fotografies de l'antiga, es va poder fer el més fidedignament possible. L'any passat, els membres del davallament van voler celebrar l'efemèride d'aquell moment, no? I el 2008, per això, van decidir dur el davallament als seus orígens i amb un acte ple d'emotivitat. Es va dur de nou a Muscles fins a la mateixa localitat de Polinyà del Xúquer. Això passava el passat mes d'abril de l'any passat. Fou un acte molt emotiu i un acte molt seguit pels alcirenys també, perquè tornava la imatge al lloc d'on va eixir. Rememoraven així aquests 50 anys d'una nova talla escultòrica, de la qual ells conserven algo molt important, i és que este pas del davallament de la creu anirà presidit d'ací uns moments per la imatge de la Maria. És l'única imatge que ens queda de fet, desfila justament davant. Diguem-ne que hi ha dos passos en esta confraria. Uno seria aquesta antiga Mare de Déu del davallament i després l'obra escultòrica, que no ho hem dit, era obra de l'imaginer de Polinyà
Juan Giner Masegosa. I tot això estem contant mentre veiem la gran quantitat de tambors, el grup de tambors que té i timbals esta confraria, que va néixer l'any 79. La d'esta té la particularitat del brodat que du en la seua vora. Una confraria que era una única confraria en la Dolorosa. Formaven esta confraria junt a la que eixirà d'ací uns moments, formaven una única confraria i després, per alguna raó que els nostres pares o avantpassats s'han endut a la tumba, se dividia en dos i trobarem l'encontre de les miraetes, en la qual els jovens i les jovens d'Alzira se miraven i buscaven el pascuero. Era algo molt típic i molt curiós de la nostra Setmana Santa alzireña. Ahí està, ahí. Així ja està una obra antiquíssima, amb uns canelobres preciosos i què dir de les flors que l'acompanyen. Tots els anys destaca molt este arreglo floral de la Maria del Davallament. Sempre sol ser un arreglo floral molt espectacular, molt volgut, perquè representa realment aquesta estima que tota la confraria té per esta imatge de la Maria del Davallament. Tota la confraria i tota la ciutat d'Alzira. Que imatge, que combinació més fantàstica de flors. Veig orquídies, veig roses, líliums, dàlies. És una barreja increïble. El pas del davallament enguany també va a Muscles. 80 portadors porten damunt seua en un únic torn tota la processó portaran el pas del davallament a Muscles, conforme ix en ixe Via Crucis del divendres de Dolors. Enguany ixen per primera vegada duent el davallament. L'esforç d'estos homes que a poc van donant-li nous caràcters tradicionals. Torna de nou la tradició als carrers d'Alzira, on guanya un pas a Muscles. És majestuós este pas del davallament a Muscles. Li donen francament la vida, sí. I ara paren atenció en el detall. Ahí tenim primer a l'antiga Mare de Déu amb aquesta imatge i després recorden, quedens en aquesta imatge perquè justament és idèntica amb un rostre molt paregut a la que després, l'any 43, es va fer en el grup escultòric que veiem ahí darrere, en el davallament. Vuit figures, ni més ni menys, 8 figures du este grup escultòric i els portats, sense cap relleu, repetim, aguanten el pes del davallament al llarg de tot el recorregut. De 1.500 quilos, este pas. I m'ho crec per la quantitat de... L'anda és molt gran, la quantitat d'imatges que té, els farols, les bateries. És dir, que francament tenen molt de mèrit este pas del davallament enguany de fer tota la processó del Sant Enterrament portant el seu pas als Muscles. M'imagino que aquesta iniciativa començaria a guanyar força a partir de l'homenatge fet l'any passat a l'Imaginer. Que imatge més bonica la que acabem de veure. És una imatge centrada en un Jesús mort i al voltant d'ell totes les figures, 8, ajudant a baixar-lo de la creu. I evidentment al seu costat, Maria, en aquesta rèplica que es va construir en Polinyà del Xúquer, acompanyant en la seva presència, carregada de dolor i, a més, carregada també d'esperança.